primer lloc, agrair-li al Frank i agrair-li al Nono que em deixessin colar, perquè quan vaig veure la possibilitat d'estar avui aquí, el programa estava tancat i bueno, us ho agraeixo molt. Nosaltres som un servei municipal de mediació de l'Ajuntament de Sabadell, i és des d'aquest servei municipal, des d'aquesta comunitat, no?, que també feia referència a la Maite, a la primera ponència, no?, des d'on intentem doncs, sumar i conjuntament amb Mossos, conjuntament des de la comunitat educativa, doncs, aportar també un gra de sorra, no?, per mirar de treballar aquest tema i de millorar la convivència, en definitiva. A veure si me n'en surto amb això. Únicament per ubicar-nos, molt ràpid, des del servei de mediació portem diferents programes i dintre d'aquests programes hi ha un d'específic que treballa dintre de l'àmbit escolar. I és dintre d'aquest programa de l'àmbit escolar on nosaltres hem elaborat aquestes intervencions que en diem específiques de mediació. I parlem d'intervencions específiques perquè no seguirien el que seria el procediment formal de mediació, sinó que bueno, pengen de la mediació, de la filosofia de la mediació. La intenció és que siguin restauratives, però sense ser inculpatòries i sense ser punitives d'alguna manera, no? És a dir, que el que agafem de la mediació és tota la filosofia per a partir d'aquí crear i generar procediments. Quines característiques tindria aquesta intervenció? Bueno, en primer lloc, pensem que és una intenció que es planteja com integral, que treballa amb el grup, classe, treballa específicament amb els nanos que són víctimes, treballa específicament amb els nanos que es comporten agressivament i treballa amb les famílies. I té intenta tenir aquesta mirada global. També és una acció que és coordinada, que vol ser coordinada amb els altres agents que tenim al territori, com podrien ser Mossos d'Esquadra, com és Inspecció del Departament d'Educació, també ens coordinem amb els EAPs, amb els psicopedagogs dels EACs, però sobretot ens coordinem amb el centre educatiu. Entrem a les aules i això vol dir que necessitem el vistiplau del centre educatiu, el suport i la participació en definitiva. Aleshores, tota la intervenció es fa conjuntament amb el centre educatiu, tant pel que fa a la fase de diagnosi com per després a la fase ja d'intervenció, el tutor, el cap d'estudis és a l'aula amb nosaltres. I finalment, a la part de seguiment, també demanem que hi hagi un compromís per part del centre educatiu a fer un seguiment a llarg termini. I finalment, l'última característica, no?, doncs seria que és una intervenció que situa en el nivell terciari de la prevenció, no?, que estem parlant d'una intervenció que actua quan ja el maltracte està instaurat, quan ja està consolidat dintre de l'aula. Els objectius... Si me passa esto, ara. Els objectius que ens plantegem, doncs, d'entrada, aturar el maltractament que s'està produint, poder reforçar el nano que està sent víctima d'aquestes conductes, poder-li transmetre aquesta idea de que ell no és culpable, de que ell no es mereix que li passi això i que, per tant, ell ha de sortir d'això i té la capacitat de fer-ho i que, a més, els seus companys seran qui l'ajudaran a fer-ho. I, finalment, responsabilitzar i implicar el grup. Nosaltres tota la intervenció la basem en la força del grup. Pensem que és la força del grup la que farà que això s'aturi i, per tant, és responsabilitat del grup i necessita la implicació del grup perquè deixi de passar el maltractament, no? La idea de poder prendre consciència aquest grup de que està passant això a la seva classe, la idea de que es pugui generar empatia des de la persona que està patint aquesta situació i que, per tant, se li ha de donar suport, la idea de pensar que les coses han de canviar i que ells poden fer-ho, que ells són els que tenen la responsabilitat de que poden fer-ho, i la idea de que poden establir compromisos més individuals perquè això deixi de passar.
Com a fases de la intervenció, doncs, en primer lloc hi hauria una prèvia que aquí no surt, que seria la demanda. La demanda, nosaltres som un servei que és municipal, per tant és un servei extern a l'institut. La demanda ens ha de venir necessàriament pel centre educatiu, és a dir, que sí que nosaltres ens assabentem dels casos a través de Mossos, dels Mossos d'Esquadra o a través de les famílies o a través de l'EAP, però sí que demanem i sempre redirigim al centre educatiu perquè sigui el centre educatiu qui demani la intervenció. A partir d'aquí, doncs, iniciem una fase de diagnosi, com hem dit abans, conjuntament amb el centre educatiu. El primer que fem és passar a un CESC, una enquesta sociomètrica, en la que es mesura quin és el clima relacional de l'aula. No? A partir d'aquesta enquesta, que és anònima, però que els nanos han de respondre, el que veiem, no, són dintre de l'aula quins són els estatus socials que es donen, quins són aquells nanos que són populars, quins són aquells nanos que són rebutjats, quins són aquells nanos que actuen de manera més prosocial, quins són aquells nanos que actuen de manera més agressiva. També el que fem una mica per matisar el resultat d'aquest qüestionari, per complementar-lo, no? És, òbviament, doncs, tenir reunions amb el tutor o amb el professor que sigui referent d'aquell grup i per mirar de complementar tota aquesta informació que ens està donant el CESC. A partir d'aquí, nosaltres ens veiem en disposició de poder començar a dissenyar el que seria ja pròpiament la intervenció. I entraríem a la següent fase, que és aquesta fase de sensibilització, que la fem amb uns tallers de dues hores, són dos tallers de dues hores i que la fem amb setmanes continuades i que aquí es treballa amb tot el grup. Són tallers que intentem que siguin molt vivencials a través del debat, a través de vídeos, a través de diàleg, mirant sempre de fer que ells puguin reflexionar, puguin treballar en grup i puguin pensar al voltant, en principi, del conflicte. Nosaltres som un servei de mediació i el que fem primer és parlar del conflicte com a tal i la possibilitat de gestionar el conflicte, però des del conflicte anem passant a la violència i de la violència passem a l'assetjament escolar com una manifestació de violència. Què ens interessa? Que en principi, no, a nivell més conceptual, ells puguin detectar, puguin identificar quines són aquells comportaments que són violents, puguin detectar quines poden arribar a ser les conseqüències, tant per la víctima com per les persones que actuen de manera agressiva i per tot el grup, i que també a partir d'aquests tallers puguin veure una miqueta, doncs, quines respostes podrien donar davant d'aquestes situacions. Aquests tallers, de totes maneres, més enllà de sensibilitzar, a nosaltres ens ajuden a poder completar aquesta diagnosi prèvia que hem de fer abans de posar-nos a intervenir. Ens permeten entrar a l'aula. Penseu que els nanos no ens coneixen, venim de fora. Per tant, hem d'entrar a l'aula, hem d'agafar confiança en nosaltres, hem de poder establir aquesta connexió perquè després les intervencions puguin dur-se a terme. I a més també ens ajuda perquè veiem les dinàmiques que s'estan donant dintre de la classe. Un cop fet aquesta fase de sensibilització, bueno, tenim els elements, no?, més o menys per poder començar ja a dissenyar la intervenció. A veure, aquí no, aquí. Aquesta intervenció, bueno, necessitem, en primer lloc, configurar uns grups de treball. El que fem és configurar uns grups de treball en base al resultat que ens ha donat el CESC i en base també a aquestes entrevistes que hem fet amb el cap d'estudis, i a partir d'aquí configurem uns grups de treball. Aquests grups de treball serien els que us surten aquí. Per exemple, el primer, que parlem de cercle d'amics, amb aquest grup de treball nosaltres incloem alguns dels nanos que ens surten com a més populars, que tenen un rol més popular dintre de l'aula, però un rol positiu per l'aula. Incloem també els nanos, alguns dels nanos que ens estan apareixent com a que actuen de manera més prosocial. I incloem algun dels amics
que poden tenir els nanos que són víctima d'assetjament en aquest moment. Això, doncs, bueno, aquests grups serien alguns dels que surten aquí i, com us deia, no, en funció dels resultats del CESC i de les entrevistes amb els tutors, anem configurant aquests grups. El segon que fem és veure quina seqüència, no, no seguim exactament tota aquesta seqüència, sinó que en funció de cada cas i de cada grup dissenyem la seqüència de treball i després ja dissenyem tota la metodologia. Com us deia, partim de la mediació, partim dels principis de la mediació, partim de la idea de que ha de ser una intervenció no inculpatòria, però que no utilitzem pròpiament el procés formal de mediació. Com metodològicament, doncs, el que fem servir bàsicament són entrevistes individuals, que les fem amb els nanos que són víctimes. A vegades són entrevistes individuals, a vegades són entrevistes grupals dels nanos que són víctimes, perquè sovint ens surt més d'un nano dintre de cada grup. També fem servir pràctiques restauratives, fem servir cercles restauratius per treballar en grup. I en algunes ocasions també podem fer servir la mediació reparadora, reunions restauratives entre víctima i ofensor. Amb aquests tres formats, la idea, no? Amb aquests tres formats i a partir de preguntes, sobretot, no? La idea és poder reflexionar, poder expressar sentiments, poder expressar idees, opinions, no? Sobre el que està passant i també a partir, dic, de preguntes, però també incluïm dintre d'aquests grups de treball moltes dinàmiques que ens permeten connectar molt més emocionalment amb la situació que s'està donant. El que intentem és, si bé en els tallers de sensibilització estàvem parlant del maltracte a nivell més conceptual, més racional, quan comencem a treballar amb els grups, estem parlant de la seva pròpia experiència de bullying, d'allò que està passant a la seva classe. Per tant, el que volem és, a través del treball en grup, poder construir uns missatges entre tots que siguin significatius per ells, que ens apropin a la seva situació i que ens ajudin a buscar solucions per aquella situació concreta de bullying que s'està vivint a la seva classe. Llavors, aquestes dinàmiques, no? Doncs són dinàmiques que ens ajuden a connectar amb el sentiment que pot tenir la víctima en un moment donat d'aïllament o de dol o de por. O dinàmiques que ens ajuden a visualitzar quines són les coses concretes que passen a la classe i que a mi no m'agraden i que jo vull que no passin més. O a formular propostes concretes a nivell de grup que pensem que podem fer perquè això no passi. O hi ha compromisos individuals, no? Què puc fer jo davant d'aquesta situació? Totes aquestes metodologies, no? Algunes d'elles, bueno, les hem agafat una miqueta, no? de diverses metodologies que ja s'estan emprant també, no? Com podrien ser el mètode de no inculpació o el mètode PICAS, també molt dels cercles restauratius. Seguint amb la metodologia, perdó, vull per atràs. Vale. Quina és la idea? La idea és que amb aquests grups de treball puguem construir aquests missatges que nosaltres diem poderosos. No? És entre tots que hem de construir aquests missatges. Quins serien, no, aquests missatges? En primer lloc, el primer principal és que ningú no es mereix ser maltractat. En cap situació ningú es mereix ser maltractat. I el segon missatge que està per sobre de tot és que si hi ha maltracte a la classe és un problema del grup, no és un problema de la víctima i de la persona que actua violentament, és un problema de tot el grup i per tant la responsabilitat i la solució recau en tot el grup. Nosaltres la força la posem tot molta amb el grup. Per tant, els missatges, no? Els missatges poderosos que mirem de construir amb ells, no? Doncs seria el principal aquest, no? Amb el grup. Doncs la força per canviar les coses està en el grup, no? És el grup qui té la clau
perquè es pugui trencar aquest cercle on es troba la víctima moltes vegades i del qual no sap sortir, no? O la idea aquesta de que aquest maltracte, aquesta situació de violència sí que va amb tu, per molt que tu no t'estiguin fent res, això també és responsabilitat teva perquè formes part del grup, no? I tu sí que pots fer coses amb tot això. La idea de que el que passa no són bromes, que aquestes coses que passen cada dia, no? Que ens insultem, ens donem collejas, ens fem motes i tot això, per molt que ho haguem naturalitzat, són accions violentes i, per tant, no poden passar, no? I hem d'identificar-les, hem de poder-les veure. I en el moment en què estan fent mal a algú, algú s'està sentint malament amb això, deixen de ser bromes i hem de dir que no ens agrada i no volem que passin, no? També la idea de pensar, d'intentar connectar, no? Com penses tu que es pot sentir el teu company, no? T'has sentit tu alguna vegada? Alguna vegada s'han burlat de tu? Com t'has sentit quan s'han burlat de tu? És el fet d'anar construint aquesta empatia amb el company, no? També treballem missatges que van més en direcció a la víctima, no? Això que passa no és culpa teva, tu no has fet res perquè et passin això, en cap cas ningú es mereix que li passi això, no estàs sol, no? També poder pensar quines coses fas quan et passa això, quines altres coses podries fer. Amb l'agressor, d'una banda, és construir missatges que, per una banda, li diguin sabem que està passant això i sabem que estàs participant i el centre educatiu no vol que això passi, però també és poder-li dir... He d'acabar. Doncs és poder-li dir que ell té l'oportunitat de situar-se en un altre lloc dintre del grup. Ell pot ajudar dintre de la classe a que aquestes coses no passin més i pot mostrar-se d'una altra manera dintre del grup. Els companys el poden veure d'una altra manera i els companys l'ajudaran a poder ser una altra cosa dintre del grup. I ho deixo aquí perquè se m'ha acabat el temps.